Divendres 4 d'octubre de 2024, moment de començar l'últim programa de la setmana, com sempre, amb l'agenda, també amb la cartera de cinema i els millors moments de la setmana. Guillem, què tenim a l'agenda? Doncs avui parlem d'un artista que actualment plena Sant Jordi, però que ha passat moltes vegades per Badalona i molt poca gent ho sap. Avui parlarem d'ell. Molt bé, i pel que fa al cinema, amb el Miquel... On està el Miquel? No sé, fa una estona que l'estic trucant i no em contesta les trucades. No se'n s'ha ficat. No, què te passa a ti? Quina és l'estrena? És deduïble, però vaja, no sé si és... A veure, un moment. Tot aquest número i no saps quina estrena hi ha? No, però ho has de dir tu, digue-ho. Ai, senyors, senyors, per si no ho havien encertat. Joker 2, Folia 2. Doncs vinga, amb això comencem a girar el Badalona 360. Doncs vinga, al moment que agafeu l'agenda, comenceu a repassar, i ja veieu que esteu aquí encarasculat el Guillem amb els papers. Sí, és que m'ha robat el coixí, el pallasso aquest que tinc al costat. Amb la careta, però feina tenim per seure. Avui no sé si no és millor que potser no parlis durant l'agenda, perquè cada cop que facin un plano, com pots veure, veus? Sí, hola. Ho veus? Però encara pot ser més divertit que comenti l'agenda vestit de Joker. No ho sé. Bé, repassem l'agenda, al moment que l'agafeu i preneu nota a tot el que us direm que es pot fer a Badalona des d'avui fins diumenge, tot i que ens veia alguna activitat de la setmana que ve. Guillem, comencem justament, com sempre, ja és un clàssic, Sarau. Un clàssic, sí, perquè si esteu escoltant o veient aquest programa us podeu canviar, us podeu vestir de rock and roll per desplaçar-vos al Sarau 0811, que com sempre, cada divendres ens sorprenen amb tributs, en aquest cas, a Bon Jovi. Com deia, tribut a Bon Jovi, de la mà de Little Runaways, avui al Sarau 0911 a 11:45 del vespre, així que esteu a temps d'acabar de veure el Badalona 360 i anar a cantar mítiques cançons com aquesta que estem escoltant del grup Bon Jovi. I qui segueixi la Copa Amèrica encara pot assistir al Village, que hi ha al port de Badalona, que encara continuarà fins al final de l'esdeveniment. Correcte, que de fet l'altre dia, mirant per Time Out, surt com un dels 5 esdeveniments més importants d'aquest cap de setmana, al Village de Badalona. Hi ha moltes activitats, algunes ja les vam comentar fa un parell de setmanes, però el dissabte, a partir de les 5 de la tarda, m'incomoda molt, eh? No el miris, no el miris. Sí, no el miris. Dissabte a les 5 de la tarda, Port Electrònic, que és una festa amb DJs i ballaruques. També tenim el diumenge 6 d'octubre, a partir de les 2 del migdia, vermut i blues, que també hi haurà música i una mica de tastar sidra, tastar vermuts, diferents tipus de cerveses. I pels que els agradi el ball, com el nostre company Miquel, que s'atreveix a tot, no sé si a la batxata disfressat de Joker funcionaria, però també tenim el Village de Badalona, del Port, un diumenge de batxata, on t'ensenyaran a ballar batxata. Molt bé. Tu més aviat vas xato, no? A veure, la teva teatre. Oi, anem a Santa Coloma de Gramenet. Anem a Santa Coloma de Gramenet, sí. Amb aquesta companyia que normalment fa molt de sentit de l'humor, que van fer, per exemple, Jetlag a TV3, i que la Rosa Gamis és una de les fundadores? Sí, era un... No recordo si de les 4 originals o va ser just immediatament després va substituir amb una. Però ha entrat i ha sortit, perquè de fet més d'una vegada quan no estava les oficials, per dir-ho així, ella ha substituït alguna vegada aquest grup de teatre. Són de tota la vida i duren de tota la vida, gairebé tant com de coll de goma. Sí, tenen el seu estil propi i en aquest cas arriben amb la Dona Fantasma, Guillem. La Dona Fantasma, correcte. El dissabte a les 7 de la tarda teatre presenta aquesta obra al Teatre Sagarra de Santa Coloma de Gramenet. El preu de l'entrada són 15 euros i l'obra tracta, bueno, l'obra, segons el que diuen a la pàgina web del Teatre Sagarra, és una comèdia sobre la moral, un retorn a la infància, el primer amor, el moment en què tot
és possible. I es tracta de quatre mestres que dels finals dels anys 70, així que esteu veient imatges aquí de com va aquesta representació. Si us apunteu, ja sabeu, demà a les 7 de la tarda a Santa Coloma de Gramenet, molt de teatre. I anem al cicle Gaudí, amb una pel·lícula que es diu Pájaros i que té alguna anècdota de Badalona, oi? Correcte, torna al cicle Gaudí, com deies, al Teatre Margarida Xirgo, el dimecres 9 d'octubre, a partir de 9:15 del vespre. L'entrada és molt reduïda, 4,5 €, i és aquesta pel·lícula, Pájaros, que la interpreten Javier Gutiérrez i Luis Zahera, i com comentava el Carles, té una peculiaritat, perquè part de la pel·lícula s'ha enregistrat, s'ha gravat, s'ha rodat aquí a Badalona, al restaurant Can Devesa. Mm-hmm. Així que mira, té aquesta curiositat, aviam, crec que no és gran part de la pel·li, perquè és com un road trip la pel·lícula, sí, així que deu estar gravada a molts llocs, però mira, si aneu a veure-la, aviam si podeu identificar aquest restaurant en Can Devesa, que és aquí a Badalona. Petita curiositat, jo vaig anar justament a Can Devesa. Sí, és de muntanya. Sí, és de muntanya. És, un clàssic de Badalona. Sí, fan calçotades, per exemple, és molt típic, no tardarà molt en començar a fer-la. Doncs hi vaig anar la setmana després de que havien anat a rodar. O sigui, va passar de Javier Gutiérrez a tu, diguem-ne. Sí, més o menys del mateix equip. Està bé, és el mateix. I diu que és molt simpàtic i tal, i van dinar allà. Sí, esclar, jo vaig fer de periodista. Molt bé. No va servir de res, però... Vinga, i ja que fem de periodistes, parlem de la persona que actua a Barcelona ara mateix, oi? Ara mateix. De fet, ja deu haver començat el concert de Nil Moliner, que està fent una gira de presentació del seu disc Lugar Paraíso. Una mica curiosa la gira de presentació, però si voleu, escolta aquí a Televisió de Badalona d'Arxiu de Nil Moliner quan actuava amb Sibi, que era el seu primer projecte musical. Mira, aquí el veiem, a la Sala Sarau. És la Sala Sarau, justament. Que fa un fotimer d'anys. Crec que vam buscar, no sé, feia 10 anys, pot ser, o més? Pot ser. No, ara no recordo quants anys feia, però sí, jo crec que 10 anys, 8, 10 anys. Jo l'havia entrevistat moltes vegades a la ràdio, 2 o 3 vegades, tot i que no tenen cap vinculació amb Badalona, però passava molt per aquí. Passava molt per aquí, sí. A la Rambla o a la Sala Sarau, amb relativament poca gent, quan no era molt ningú. Molt poca gent. De fet, a les imatges ho estem veient, que jo què sé, que potser sí que hi ha 20 persones a la Sala Sarau, també de Sí, bueno, veient Sibi. I actualment doncs, ens alegrem que Nil Moliner, que ha passat tant per aquesta ciutat i ha actuat tant a Badalona, tant a Sarau com a altres llocs, doncs ho estigui patant d'aquesta manera. Així que una forta abraçada per Nil Moliner, encara que no ens estarà escoltant perquè està actuant ara mateix. És molt simpàtic Nil Moliner, jo ho he de dir. O era molt simpàtic quan jo l'entrevistava. Bé, moment de repassar les estrenes de cinema. Miquel López, amb aquest... Miquel López, el Joker. El Joker, avui ets més aviat el Joker de sèrie B, diguem-ne, no? Seria el Joker de la 2. Sí. No? Sí, o de plataforma, una mica. No? De plataforma? Sí, d'una plataforma d'aquestes... De segona. Barateta, sí. Sí, ara, sí. Li has dit això i s'ha quedat una mica trist. Ni què m'ha dit ara? No, no pot quedar trist perquè té la boca o pot somriure. Fes la cara de pallasso trist. No pot. Mira. Veus o no? No pot, però el Joker també té es pinta el somriure, però realment està trist, el pobre home. El Joker és un personatge curiós, que ha tingut un èxit enorme amb l'estrena de la pel·lícula, Oscar inclòs, la pel·lícula anterior, Joker, que ara torna, ja que saludem amb Nil Moliner, sí. Saludem també a Lady Gaga, perquè Lady Gaga protagonitza amb el Joker, és a dir, amb Joaquin Phoenix. Jo diria que tu estàs una mica cagat, també, eh? Sí, bueno, perquè donem temps. No acabes d'entendre la cooperació amb Lady Gaga, per si ens estava allí, què vols dir? Home, ens haurà de tenir el Moliner, sí, no? Sí, però Lady Gaga... Per què no es pot veure Lady Gaga? Actualment, amb internet i tot, pot veure tothom, sí, sí, tot. És que... Home, jo si estigués fent zapping ara m'hi quedaria, saps? El què? Si jo estigués fent zapping ara, sí. Jo m'hi quedaria. Tu t'estàs quedant una mica gaga, això és veritat. Bé, total, que Joker Folie 2 és un musical. Cosa rara. Que per cert arriba amb les pitjors crítiques en comparació amb la primera. Sí, sí, bueno, li ha passat una mica com a Megalòpolis. És a dir, hi ha gent que diu molt bé, un gran producte, tal i qual, s'ha d'entendre, mentes privilegiades i tal, i altres que diuen és un bodrio, inassumible. No sé què dir-te. Jo em va cridar una mica l'atenció, i no per bé, el primer Joker. A tu no et va agradar la primera? Oh, a mi em va encantar. A mi em va agradar, però em va semblar que estava una mica... Tenia... Sí que és veritat que anaves amb molt de hype, això que diem els joves ara mateix, sí. al cinema. Saps que vol dir hype o no? Sí, sé que vol dir hype, però em va fer una mica de... Grans. Era menys del que s'esperava, granx, però sí dir? Que és veritat que estava molt ben feta. I... Què dius que em va fer? Em va donar granx, no? No, granx, no, és grinx. Granx! Granx! Sí, grinx. Grinx, em va donar grinx. Grinx. Grinx, no sé, ja que... Granx és el que fas el diumenge al matí, fots un granx. Ja, però
jo que sé. Pues va donar cringe. Bé, en tot cas, aquesta és la gran, gran estrena. Segur que, malgrat les males crítiques, hi ha molta gent que l'està esperant. O sigui, n'hi ha molta gent a veure. Molta gent a veure. Això no falla. Bé, també hi ha molta gent pendent d'aquesta pel·lícula. No la podíem deixar d'esmentar. No, que arriba a la seva segona part després d'un èxit. Vaja, va arrasar la plataforma Netflix. A la mateixa plataforma on torna ara la segona part. El Hoyo 2, que no surten els mateixos actors que la primera. No és El Hoyo, és El Hoyo. El Hoyo, El Hoyo. Però clar, en castellà, Hoyo, saps? Ja recordeu aquesta història, no? Que este Hoyo que havia, aquest forat, en el qual a cada plataforma hi havia gent que esperava que li arribés el menjar. I el menjar anava minvant a mida que anava baixant, amb algunes excepcions, no? Saps què vull dir? I el del baix a tot ja estava sense res. Si és que hi havia algú a baix, perquè no se sabia quin era el final d'això. Era una mica una metàfora de la vida en general. De la vida dels que estan a dalt sempre passa millor que els que estan a baix. Era ciència-ficció, però d'aquestes, de la ciència-ficció més profunda, que intenta tenir una filosofia al darrere. Bé, doncs, El Hoyo 2 va aquí, però va més enllà encara. És a dir, és més cruel. Més enllà encara. Sí, més enllà. És més fort. És com el Joker 2, aquesta Jolie. Va una mica més enllà pel que fa a la fantasia, no? I també a la crueldat, una miqueta. Crueldat, sobretot. El protagonista és molt cruel dir el nom, eh? Jo he vist el tràiler quan te l'he preparat i té pinta de fer por, no? Home, és que la primera és una mica... Però té pinta de ser més tètrica o més... O que hi hagi més sang i fetge que l'anterior. En tot cas, pitjors crítiques que la primera, també, eh? No se'n surt igual. Tot no pot tenir. Tot no pot ser. Hobbit Couchkerian és el protagonista, que és un home també que està pujant, com a fama, diguem-ne, d'actor, amb papers una mica especials, però ja veuràs, aquest donarà a parlar, farà parlar. Vai. Anem a Los Destellos. Los Destellos. Pel·lícula espanyola, oi? Molt bé, Los Destellos. I pel·lícula que hem de veure perquè, primer, és de Pilar Palomero, directora boníssima, que ha dirigit, entre altres, a la nostra, no és badalonina, però ve aquí a ballar, Clara Quílez. Sabeu, va guanyar un premi. Amb la Conxa d'Or, no? Amb la Conxa d'Or, efectivament, per una de les pel·lícules anteriors d'ella, La Maternal. Efectivament, doncs ara arriba la que diuen és la millor pel·lícula d'ella. Aquesta, Los Destellos, sobre els últims moments, acompanyament a l'eutanàsia, una exparella... Ramon Gran. Sí, sí. Bueno, molt bé, és a saber. Hi ha un personatge, Patricia López Hernández, que li diuen que el seu amor, però que estan separats, Antonio de la Torre té una malaltia, suposadament terminal, i l'acompanya en aquests darrers moments. És una pel·lícula, es veu dura, Antonio de la Torre, tothom està dient que un gran paper, Patricia López Hernández mai ha fet res malament. No, Antonio de la Torre fa pel·lícula per més. Sí, sí, no, feia un temps que no feia molta cosa. No sé, però segur que il·luminarà els Goya. Goya, segur. Està complicat aquest any els Goya, eh? Sí. Amigos, us heu de dir això. Amigos, ho veurem al febrer, com sempre. I bé, soy nevenca, i com a mínim l'actor és un altre candidat, i Bollaín com a directora. Bé, Helen Mirren, actriu, és britànica? Sí, és britànica. Torna amb Ales Blanques. És molt típica de Nadal, la Helen Mirren, però Mirren com... Bé, és igual. Ales Blanques, efectivament, aquí al cap, és horrorós. És la protagonista d'aquesta història. Portaves tot el dia pensant en aquesta broma? No, ho acabo de decidir ara mateix. Com si això fos un mèrit, saps? Sí. És un noi que pertany a un grup, que vol formar part d'un grup, però l'han fet fora perquè ha tingut problemes a l'escola, no? Llavors, la seva àvia, que va viure a l'època del nazisme i tot això, va patir el nazisme, però la va ajudar un noi a sortir d'aquest problema, no? Llavors, tots dos s'expliquen les seves històries i una amb l'altra intenten superar els seus respectius traumes. Vindria a ser això, eh? Amb Helen Mirren no repetiria l'acudit, perquè ja sé que desmereixo aquesta màscara que porto. Exacte. Pel·lícula sueca, Crossing. Crossing, efectivament. Crossing és una pel·lícula sueca, però passa a Turquia, curiosament. Però he dit sueca, però de fet és de Suècia, Dinamarca, França, Turquia i Geòrgia. Tots aquests països. És un... Hi ha el tema de la transsexualitat al darrere a Turquia, que és complicat. Que és un país molt conservador en aquest sentit. Sí, perquè és un país islàmic, hi ha molta complicació. Doncs això va, aquesta història d'una dona que va allà i intenta trobar una familiar seva, hi ha un problema amb una persona transsexual, bé, crossing. Precisament crossing vol dir travessar, no? Anar d'un cantó a l'altre, en aquest cas suposo que és en el sexe. I aquí també un tema dramàtic, l'eutanàsia, la solitud. Sí, noi, no hi ha manera. Los domingos mueren más personas. És una cosa comprovada, a més a més. Perquè és quan hi ha més soledat. No, és que un està més trist. Jo sempre dic que és molt pitjor el diumenge que el divendres. Es veu el diumenge aquest programa? Si es veu? Sí.
Si pot repetir, diguem-ne? Ara no en tinc al cap totes les repeticions. L'hauríem de repetir-ho. Crec que no, no? Què et dieu? Que no, que no. Que no, és una llàstima, però repetir-ho, perquè llavors evitaríem tots aquests problemes, perquè donem alegria a la gent. Tu creus que algú veient així et dones alegria? Oh, com a mínim pensa, jo mai arribaré a ser amb aquesta persona. Sí. I això li dona una alegria interna a aquesta persona. Això és veritat. Que ho està veient, m'entens? Et dono la raó. Bueno, aquesta és una pel·lícula argentina, una coproducció, però és argentina, i parla diversos temes, però bueno, diguem-ne que és un noi, un home, un jove jueu de classe mitjana, corpulent, homosexual i amb por a volar, que torna a Buenos Aires des d'Europa per retrobar-se amb la seva família i amb un familiar que està malament, que està precisament, doncs això, a les últimes, literalment. Vinga, i hem d'acabar no amb una estrena pròpiament dita, però sí amb un festival que comença, el Festival de Cinema Fantàstic més important del món, diuen, amb sí, grans noms que passejaran d'aquí fins al 13, crec, d'octubre. El cap de setmana aquest que ve, no l'altre, diguem-ne. T'he parlat del Festival de Sitges. De Sitges, efectivament, que ha començat ja aquest dijous, amb la presència de Steven Soderbergh, poca broma, un dels grans directors, per exemple, de Tràfic, Ocean's 11, sí, que ha presentat la pel·lícula Presence, i amb la seva presència, precisament, ho ha fet. Però tenim més gent, tenim Giancarlo Esposito, que no sabeu qui és, però... Sí, és el dolent de Walking Dead, no, de l'altre, de Breaking Bad. Molt bé, aquí has estat bé. Geoffrey Rush, també, Oscar, un actor. O Corey Feldman. Tu és molt jove, no ho recordaràs, però... Jo tampoc. Goonies et sona? Els sí. Goonies? Doncs era un dels Goonies. Ah, sí? Per dir, un dels papers que ha fet, Corey Feldman, que després ha tingut una carrera més aviat irregular, però com a actor adolescent doncs va ser molt famós finals dels 80, principis dels 90. Molt bé. Perfecte, doncs, això? Fins aquí les estrenes... No puc treure això? No puc treure? Sí, fins aquí les estrenes de la setmana, l'agenda. De seguida us deixem amb els meus moments. Es porto tota l'estona pensant si ets una mica el pallasso de McDonald's quan acaba la residència, diguem-ne, saps? Vull dir, quan està ja de capa caiguda. O em recordes a un personatge del Simpson? El Krusty. Efectivament, aquí ho veus. Més aviat, no? Com ho veus? El cabell, falla el cabell, veus? Falla el cabell, sí, però els ulls aquests com de mirada perduda, sí, saps? De persona que no està on ha d'estar. No està del tot bé, no? Que no està fina. Que no està fina, saps? I per això es paga. O sigui, això... Em fa molta gràcia perquè quan li dius aquestes coses fa com amb càmera lenta. Buscant... Però amb càmera lenta, saps? Fa com... I et mira tu com buscant consol, saps? Quan ell és el principal instructor. Ell és l'inductor de totes aquestes coses. Va ser idea teva? No, mira, curiosament... Va ser idea d'ell. Curiosament, aquesta vegada no ha estat idea meva. Bé, en tot cas, deixem-me que l'agraeixi a la Raquel Merino, la persona que ens maquilla habitualment, que ens ha fet avui aquesta obra. Ah, que bé que m'anem. És com... És It, també és It, eh? La cosa, saps? It, la pel·lícula aquella. I no sé tu pallasso, també. Aquella de Stephen King. It, vols dir. I dit It tota l'estona. Ah, It, sí, sí. Ah. El que sí que no havia pensat és que podríem donar pas als millors moments fent el ball que ha fet abans el Miquel, tots plegats, o què? No, el que sí que podies fer és donar pas als millors moments i riure com el Joker. El que sí que podia fer, literalment, és jubilar-me. Que és el que intentarà. Bé, és igual, no el forcem més. Vols fer-ho o no? A què? Donar pas als millors moments. Home, jo estic disposat a tot. Sí? Senyores i senyors, ara mateix, jo tanco aquí la secció de cinema i el meu disfraç de Joker. Saps què has de dir? Eh? Saps què has no, de dir? No, què has de dir? Ah, i ara us deixem els millors moments de la setmana. Un riure, no? Bona nit, doncs com dèiem, comencem parlant dels patinets elèctrics, aquests vehicles que segur que molts de vosaltres us hi heu trobat passejant per Badalona. Per cert, no hi ha gaire espai per la convivència a vegades entre els vianants, les motos, els cotxes i els mateixos patinets. Donàvem algunes dades que ens ha facilitat l'Institut Goodman de com ha augmentat exponencialment el nombre d'accidents de trànsit amb aquests vehicles. Dèiem que tenien un cas el 2022 i en aquest 2024, que estem a mig any aproximadament, ja en porten 5. De fet, a Catalunya es calcula que moren o tenen un accident amb patinets elèctrics aproximadament un miler de persones. Avui en volem parlar d'aquesta problemàtica. Ens acompanya la doctora Eulàlia Bertran, que és metgessa rehabilitadora de l'Institut Goodman, i també ens acompanya una persona que ha estat en rehabilitació en aquest centre, el Goodman, després d'haver patit justament una lesió medul·lar arran d'un accident amb patinet elèctric, que és el Vicente Vera. Molt bona nit a tots dos. Hola, bona nit. Què tal, com esteu? Molt bé, gràcies. Doctora, suposo que preocupa el nombre d'aquests accidents. Estem parlant de gent que acaba sent víctima d'accidents, que en alguns casos, no deu ser la majoria, poden arribar a morir. Són conductors o són persones que han estat atropellades? Hola, bona nit. Bé, de fet, al final ens trobem amb una circumstància nova. Els patinets abans no formaven part del nostre dia a dia, de la nostra mobilitat. I com qualsevol accident que es pot produir a la via pública, ens trobem
totes les possibilitats possibles, des d'accident, patinet sol perquè el terra és irregular, amb vianants, amb cotxes, amb altres bicicletes, ens podem trobar de tot. Dèiem que en Goodman, el 2022, un cas, en el 2023, 7, i en el que portem de 2024, 5. Per tant, està clar que la corba és ascendent, no? Sí, sí. Cada cop més casos. Clarament. També és veritat que abans no els notificàvem, no els marcaven específicament, i que probablement aquests casos, aquests números s'hagin d'interpretar, perquè probablement hi hagin altres casos que han estat codificats d'accidents de tràfic o atropellaments, i que aquest número probablement sigui una miqueta més elevat. A tenir en compte també que el nostre hospital és un hospital molt específic de patologia neurològica i que, per tant, els casos que nosaltres veiem... Clar, són casos que acaben amb conseqüències molt greus, no? I amb conseqüències neurològiques. Quin tipus de conseqüències neurològiques pot tenir un accident de patinet? Com és que teniu vosaltres? Sí, sí, com et deia abans, tenim tota la possibilitat, tot el ventall de possibilitats d'accidents. Podem parlar des d'un traumatisme cranoencefàlic greu amb un dany cerebral, a una lesió medular, com bé explicava el company. Llavors, aquestes dues lesions poden tenir també des de menys severes a més severes. Per això ja dic, en medicina el que sol ser més freqüent, també és el més lleu, és el més banal, en aquest cas suposo que també és així, però nosaltres només veiem el pitjor, en aquest cas. I pot tenir molt a veure el fet que el conductor porti el casc, per exemple? Sí, sí, i tant. Perquè la normativa actual, no sé si ho exigeix al 100%, però és cert que molts conductors no el porten, no? Exacte. I sí que és cert que en aquests casos el casc, sembla una obvietat, però pot salvar una vida o pot garantir que l'accident no tingui aquestes conseqüències. I tant, ho pot prevenir de seqüeles greus en el cas d'un traumatisme cranoencefàlic, 100%. Vicente, explica'ns el teu cas. Hola, buenas noches. Bueno, yo salía de trabajar, ¿no? Y en vez de coger la motocicleta, decidí coger el patín, ¿no? Es un poco más rápido por ciudad y eso. Y yo bajaba por una calle y se me cruzó una cría pequeña corriendo en un paso de peatones. Y claro, la reacción de intentar esquivarla me tocó la rueda con el bordillo y caí de boca, bueno, de cara, de frente. Y aquí se me rompieron dos vértebras y tengo una lesión medular incompleta. Dentro de lo malo he tenido suerte, ¿no? Porque podré caminar, aunque deje secuelas en el lado derecho, de movilidad, y he tenido suerte, ¿no? La cabeza, entre comillas, la tengo bien y, no sé, son lesiones bastante molestas. Claro, tú vas a la Goodman, Vicente. Sí. No, yo fui primero a Vallebrón. Sí. Estuve 2 meses y medio ingresado en Vallebrón, en planta, 2 meses en rehabilitación en Vallebrón y luego pasé 2 meses y medio a Goodman en rehabilitación. Y ahora el 26 del mes pasado terminé la rehabilitación en Goodman. I com està l'experiència de Goodman, Vicente? Molt bé, molt bé. No sé, és lo mejor de lo mejor, por decirlo, ¿no? Se supone que por eso tienen un prestigio, ¿no? Por el trato de tanto fisioterapeuta como el de los doctores, muy amable, están muy decididos a ti, enseñándote todos los mejores ejercicios que tienes que hacer, con todo, aparte, el servicio técnico y de maquinaria que tienen, ¿no? Para mí, bastante bien. Perquè, doctora, quin acostuma a ser el pronòstic en aquest tipus de malalts? Depèn, òbviament, de quin hagi estat l'accident. Però què es fa a la Goodman per tractar-los? Com et deia abans, com que hi ha tanta variabilitat, el pronòstic i les seqüeles també són molt variables. No és el mateix una lesió medular com la que explica el Vicente, no és el mateix que sigui completa, que sigui incompleta. El seu cap, per exemple, és una lesió alta, però és incompleta i té capacitat de marxa. Una lesió com la que té el senyor Vicente podria fer que el pacient es quedés tetraplègic, per exemple, i que no pogués moure cap de les 4 extremitats. D'aquí a necessitar un ventilador o, si el dany és un dany cerebral, també tenim tot el ventall de possibilitats, des d'afectació de les 4 extremitats, a afectació de la parla, de la memòria, de la deglució, com que tenim tot el ventall de possibilitats en quant a seqüeles, en quant a seqüeles també. I més o menys, d'aquests 5 pacients que tenen aquest 2024, vostè sap dir-me més o menys de quina tipologia són? No disposo d'aquestes dades ara mateix, però suposo que estan entre aquests dos grans ventalls, entre el dany cerebral i el traumatisme cranoencefàlic greu i les lesions medulars. De fet, com la majoria d'accidents de tràfic que veiem al nostre centre, el seu centre molt específic de lesions neurològiques. Clar, Vicente, jo no sé si tu, després de tenir l'accident, veus això dels patinets d'una altra manera. Por supuesto. La verdad es que es un automóvil, un medio de transporte que es bastante peligroso, ¿eh?
parece que no, que vas a 15 por hora, 20 por hora, pero el golpe lo para tu cuerpo. Y yo iba sin casco también, supongo que si hubiera ido con casco, pues a lo mejor, bueno, nunca se sabe, ¿no? Pero muy claro, yo intenté esquivar a la niña, que era lo que hice y lo que seguiría haciendo, ¿no? Por no causar daño a otra persona. Mm-hmm. Vostè ara es fixa més amb els patinets, van claro, no. Ràpid, van on no han d'anar. Sí, sí, perfecto. Tots van massa ràpid. Sí, però els críos, i me da hasta miedo, digo, madre mía, que se va a matar, pero bueno, yo ahora seguiré conduciendo mi automóvil, si puedo. Ah, clar, perquè tu pots, claro. Igualment pots fer vida normal, pots sí, conduir. Sí, me sembla que sí. Passaré l'examen, renovaré el carnet i suposo que sí, que no. Que puc conduir. Em costarà una miqueta perquè me queda un poco de tiempo, ¿no? Para que la lesión pueda avanzar un poco más, con más ejercicios, con más... Porque hace solo 8 meses que me pasó. Mm-hmm. Fa molt poc? Sí. Fa molt poc? I trobo que en 8 mesos ha fet un canvi molt bèstia, no? Pero porque si usted piensa, yo llevo 7 meses en rehabilitación haciendo 5 horas diarias de ejercicios, ¿eh? Porque en Goodman... Son 5 horas, es un programa intenso de rehabilitación. Y ya en Vallebrón hacía 2 horas y media y luego en mi casa. O sea, tengo que estar activamente haciendo ejercicio para recuperar toda esa musculación que se pierde. Ah, que li sona el telèfon, no es preocupi, no es preocupi. Perdó. No es preocupi, el pot apagar. Digue-li que està a la tele, que això sempre queda bé. No. Estic a la tele, no el puc agafar. Mira, és mi amigo. Perquè l'estava allà per la tele, segurament. Lo siento, lo siento. No, no passa res. Doctora, normalment, quin tipus d'exercici, en el cas del Vicente, per exemple, que és el cas que tenim aquí, la rehabilitació durant aquests mesos, aquests 5-7 mesos, deia vostè, no? Sí, 7. En aquests 7 mesos, en què consisteix aquesta rehabilitació? Què es fa a la Goodman? A la Goodman intentem plantejar la rehabilitació des d'un punt de vista molt funcional. Llavors, depèn de la funcionalitat que tingui el pacient, l'anem adaptant. En un pacient que ja té les coses bàsiques assolides, vestir-se, dutxar-se, afaitar-se, això, una vegada tenim aquests mínims, doncs anem avançant, no? En el seu cas, per exemple, suposo que ha treballat molt en paral·leles, l'ha treballat la forma de desplaçar-se... Sí, los electros, la tabla canadiense... Expliqui-m'ho, això, ¿esto qué es? Ah, bueno, que lo explique la doctora, que lo explicará mejor, porque... Al final, hi ha moltes formes diferents de treballar el mateix. Al final es tracta de la musculatura que tenim preservada, doncs treballar-la i estimular-la perquè guanyi força, i la musculatura que no està tan preservada o que encara no ha respost, doncs l'estimulem. Llavors, hi ha moltes formes de fer-ho. Sempre intentem donar-hi aquesta vessant pràctica, funcional, del... El seu amic està insistiendo mucho, Vicente, tu amigo, ¿eh? Sí. La tele. No problema, no pateixi, no pateixi. Plegar ahora igual que requedar o no. No problema, digui, doctora. No, deia, des del punt de vista pràctic, no? Doncs com aconseguir que la persona es pugui desplaçar, adaptant-nos una miqueta a la funcionalitat que té la persona. Si encara no pot caminar, doncs que aprengui el maneig de cadira per poder fer. Si té la capacitat de la marxa, doncs potenciar-la, no? Donar-li més difícil. O amb muletes, o amb bastons. Que si terrenys inestables, i anem donant una miqueta un grau de dificultat més elevat. Vicente, què és el que més costa? Què és el que més li va costar a vostè? Uf, psicològicament. La part psicològica. Psicològicament, de encontrarte bien, una persona de 54 años, que aún me considero joven, y yo me quedé engarrotado, como dice la doctora, yo no movía nada de las 4 extremidades, y mi hija dando de comer, ir avanzando y verte que no es una lesión, son lesiones que dejan muchos dolores neuropáticos, las recuperaciones son duras y yo creo que es eso. Yo creo que es eso. ¿Eh? La part mental també es treballa, la Goodman? ¿Forma part d'aquesta rehabilitació? Sí, sí, el psicòleg, sí. S'ha de valorar. I psiquiatria, també. Perquè ja sé que se li fa una muntanya, suposo, no? Si es troba com el Vicente, que de cop es veu, doncs, pràcticament invàlid. O pitjor que jo. O pitjor que vostè, exacte, no? Es remuntar això, hi ha un suport psicològic. Absolutament, absolutament. Al final, com bé ho sabrà el senyor Vicente, la gent que arriba a Goodman es troba en el pitjor moment, la gent i la seva família. Sempre són coses traumàtiques, events que ningú s'espera i ningú està preparat, i al final s'ha d'afrontar des de totes les vessants, no només la vessant pràctica de moure, caminar, dutxar-me, d'això, sinó també la part cognitiva, o bé a nivell de psicologia clínica,
del trasbals emocional que implica una cosa així, com també si hi ha una alteració neurocognitiva de la memòria, de les cognicions, doncs també s'ha d'avaluar, objectivar i treballar-les. I tant, forma part de la rehabilitació. Si vostè hagués de donar algun... Si haguessin de donar vostès algun consell a la gent que es mou en patinet, principalment suposo que des del punt de vista mèdic, el casc, deia vostè. No? Sí, el casc i el sentit comú. El casc i el sentit comú. I tu, Vicente, com a exconductor? Respeten les senyales i lo mismo, i casco i identificació fluorescente o lo que mande la normativa que estan mandando, yo creo que algo tenían que poner porque... I ajudaria que en algunes calles a lo mejor estuviera más señalizado, más que hi hagi uns carrils, no? Carril, igual que bicicleta pel patín o compartirlos o no lo sé, eso ya... És que al final és algo nou dins la mobilitat, sí, de la ciutat. Llavors suposo que amb els anys s'anirà... Sí, el que passa és que les motos, per exemple, tenen molt clar per on van, no? Per exemple, el problema és que els patinets, en segons quines vies, van on van els vianants, i aquí és on està el conflicte. A vegades van on van els vianants, a vegades on van les bicicletes, a vegades on van els cotxes... És un element. Sí. Suposo que tots necessitem, tant els patinets com els que anem en cotxe o anem caminant, necessitem adaptar-nos una miqueta a... als nous temps i als patinets, també. Molt bé, doncs, doctora Eulàlia Bertran i Vicente Vera, moltes gràcies per venir fins aquí. Avui justament sortia al diari Ara una notícia que diu que cada dia tres conductors de patinet elèctric acaben ferits. Cada dia tres, imagines, no? El pas que esperem que no tots acabin a la Goodman, perquè voldrà dir que han tingut conseqüències molt severes, oi? I tant que sí. Bé, recordeu que, si voleu, podeu posar-vos en contacte en aquest programa de moltes maneres. Si necessites que algú t'escolti... El Badalona 360 ho fa. Vols explicar el teu problema? Tota aquesta barreja de situacions crea bastant de caos en aquell moment. Vols impulsar alguna iniciativa i necessites que et donem suport? Portar a l'Agència Espanyola de Medicament aquest dossier amb totes aquestes proves i necessitem fabricar aquest fàrmac. Tens alguna habilitat que voldries mostrar en públic? Apunta, apunta, no et perdis cap detall. Apunta't al telèfon i envia'ns un WhatsApp al 659-00-4274. Som al teu programa. Avui coneixem la recepta de la cookie de Nutella de la mà de l'Alba Gil. El carrer Ignasi Iglesias de Badalona ha obert les portes aquest setembre Baked by Alba, una pastisseria amb productes típics americans on també ofereixen formació de manera presencial i online. Hola, Alba, què tal? Hola. No fa ni un mes que he obert aquesta botiga. Has pogut complir el teu somni? Per tot lo alto, a més, ha sigut impressionant. He pogut unir amb la meva passió, que és ser professora de pastisseria americana, amb tenir la botiga de pastisseria americana. Ha sigut però un somni, vamos, mai m'hauria esperat així. No només ofereixes aquest tipus de productes, com deies tu, fas cursos també, i aquí compaginareu les dues facetes. Exacte, tenim la part de botiga, que ja coneixereu i coneixeu tots, i després també tenim la part de formació. Són cursos de pastisseria americana, comencem amb un curs de cookies, com no, i després anirem programant un curs al mes i també traurem un curs semestral que durarà 6 mesos, enfocat al 100% en pastisseria americana. I pel que fa als productes, explica'ns quins són els productes estrella i què és el que més us demana la gent. Els productes estrella, òbviament, són les cookies. Tenim més de 40 sabors i esperem arribar als 60 d'aquí poc. I el que més demana la gent, et diria que és la cookie de Nutella. Doncs, si et sembla, Alba, anem a conèixer aquesta recepta. Nosaltres anem a l'obrador a que l'Alba ens prepari una cookie de Nutella. Alba, estem a l'interior de la botiga on teniu el petit obrador on prepareu totes les receptes. Avui coneixerem aquesta recepta de cookies de Nutella. Explica'ns una mica, comencem primer de tot pels ingredients, que ja els veiem aquí preparats sobre la taula, no? Sí, tenim la mantega, que la utilitzarem freda de nevera, tenim dos tipus de sucre, ara veurem el per què, tenim els ous, tenim farina, tenim sal en escames, que també us explicaré el truc d'utilitzar-la. Tenim l'impulsor, tenim xips de xocolata i tenim la Nutella per farcir. Posarem la pala a la nostra màquina i utilitzarem la mantega i el sucre.
Els dos tipus de sucre? Utilitzarem els dos tipus de sucre. Amb les cookies americanes és important un equilibri entre els dos tipus de sucre. El sucre blanc ens aporta el cruixent per fora i el sucre moré fa que ens quedi humida per dintre. No busquem que se'ns faci una crema ni res, simplement busquem que els dos ingredients quedin units. Seguirem amb els ous. I a velocitat mitjana alta els integrem. Tenim tota la barreja unida, que veiem que no queda ou per ninguna part, que estigui suelto, llavors ja passaríem amb els sòlids. Per aquí tenim farina de mitja força i jo utilitzo sempre sal en escames, en escates. Què aconseguim amb això? Que la sal es posi per tota la massa en petits trossets. Hi ha una part que es trenca i l'altra es queda sencera. Llavors, quan mosseguem la cookie, aconseguim notar aquests trossets de sal i ens dona una pujada bastant interessant de sabor quan la consumim. Vale, llavors, quan la tenim quasi integrada, la farina, és quan li afegim els xips de xocolata. Si jo la integro del tot, el que aconseguiré és sobrebatre la farina, que desenvolupi el gluten i després em quedin les cookies molt seques. I les cookies americanes no són seques. Vale, massa feta. Ara anem a farcir les cookies. Com ho fem? Les tallem meitat i meitat aproximadament. Ens les aixafem a la mà, és important fer-ho a la mà i no sobre la taula perquè si no s'enganxa, i posem meitat i meitat. Quantitat generosa, veig, de Nutella. Quan sembli que és molt, és que encara li falta una miqueta més. I tal qual les tenim així, ens les emportarem a congelar. Alba, aquestes cookies ja han sortit del congelador. Quant de temps més o menys s'han de deixar? Com a mínim 4 hores. I ara què hem de fer? Directament al forn? Exacte, tal qual congelades, ens les emportem al forn. Amants de la pastisseria americana, ja ho sabeu, teniu aquí un punt, al carrer Ignàs Iglésies, on trobat totes aquestes receptes de cookies i moltes altres de la mà de l'Alba. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Dilluns, no sé si ho sabeu, però el Guillem ens fa un rànquing de coses. On? A on? Aquí. Tinti el Guillem. Entra, entra. Escolta una cosa. Avui... Perdó, es pot dir? Home, no sé, estàs en antena, diguem-ne. A veure què vas a dir. Avui he sentit per ràdio que és el dia mundial del pene. Que sí. Has sentit, eh? Del penis. Del penis, no? Bueno, com li vulgui dir... No sé, demà és el dia... És del peine, perquè tu no saps dir kiwi, és del peine i desconfós. Demà és el dia mundial de la gent gran, per cert, que volia dir-ho, i una abraçada a tota la gent gran que ens mira. Vosaltres, no sé si ho sabeu, però sou gent gran. Per tant, demà... Oi, tant que ho sabem. Ja passem de vells. Acumulació de joventut, perdona. Doncs a veure si el Guillem ens contagia una mica de la seva joventut. És que després del que acaba de passar aquí, no sé si ho podrem millorar, eh? Ja, ja, no ho sé. Estic per trucar directament a l'APM perquè tregui-ho dels kiwis el dia del pene, ara. Avui el Guillem ens porta una cosa que són els TikToks. Sí, que no sé ni si sabeu el que és el TikTok.
Què és el bueno, putxa? Algo així. TikTok no coneixeu TikTok. A veure, Pepita, què és el TikTok? No ho sé, però és algo... Jo no el tinc, jo no gràcia. Sé. Que fa gràcia, n'hi ha que estan bé, hi ha coses que surt del TikTok. Ah, sí, sí. Sí, ja ho tinc. Sí, home, no, és això. És això dels vídeos. És això, no? Sí. Tu tens TikTok? Sí, no, el telèfon. TikTok et fa el rellotge, però tu TikTok no tens. Doncs què tinc? Deus tenir Instagram, no? No, no, TikTok. Facebook. TikTok i Facebook tens. Facebook. Ara no, ara no el porto, però surten les lletres. Sí, surten les lletres, tio. El TikTok és l'aplicació aquesta que entres i et van sortint vídeos i pots estar 3 hores i segueixes a l'aplicació. Sí. Perquè et van sortint coses curioses. Perquè t'entenguis. Bueno, l'Instagram... Francesc, no saps de què va, no, això? No, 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 jo no. No, no. Jo tinc el telèfon per telefonar. Perquè em telefoni i per mirar... I per mirar que, quan és el dia del pene, saps? Ah, el dia del pene. No ho diguem més vegades perquè al final ens cridarà l'atenció. Oh, però ho he sentit, no, no, no. Ah, vale, no, no. Bé, avui el dia es porta TikToks que parlen de Badalona, o sobre Badalona, oi? Sí, he buscat el hashtag Badalona a TikTok i he fet un recull doncs, dels vídeos que m'han semblat més curiosos de l'aplicació. I si us sembla, comencem amb el primer, perquè he trobat un talent ocult al barri de Sant Crist. Ah. Que tú te pones enfrente de mí, por si acaso me caigo para atrás. Y empújame el columpio, y empújame el columpio. De Sant Crist, i és un, moltes vegades pel carrer, aquest és senyor. Un veí del barri de Sant Crist que, bueno, que a vegades deleita els veïns doncs, amb balls com el que acabem de veure i és un dels vídeos més curiosos que he trobat de Badalona a TikTok. Sí que és veritat que no té moltes reproduccions, però mira, jo crec que es mereixia sortir a la televisió amb aquest art que té el Quini. Amb una pregunta. Digues, a veure què vas a dir, Francesc, que avui ens tacarà la paradeta. Què vas a dir? Llavors, això, què guanyen ells? Què guanyen ells? Res, eh? Home, si tens moltes visualitzacions, és a dir, què fa negoci a TikTok? Això és negoci. En aquest cas, en aquest cas, no. En aquest cas, no, però si tens moltes visualitzacions, doncs hi ha, no sé, empreses de publicitat que es posen en contacte amb tu, que t'ofereixen diners perquè publicitis coses. Hi ha canals de TikTok que segurament tenen molta més audiència que canals de televisió, avui dia. Ah, sí. I tant. De fet, en veurem alguns. Segur. Però anem al top 4, que en aquest cas és un tren d'aquests... És el 5, crec, eh? Ai, top 5, perdó. Oh. Sí, ja no sé ni què llegeixo. Top 5, que és un tren d'aquests que es va fer conegut a TikTok. Ah, explica'ls-hi gent... que és un tren, explica'ls-hi. Un oh, tren és com arribem, un... Ah, sí. És un tren. No, però no és un tren de xucu-xucu, eh? Ah, no? No. Un tren amb de final. És com un vídeo recurrent que publica la gent amb el mateix estil tots. I aquesta noia, en aquest cas, posava en text què li suposa viure a Badalona. Són aquestes les preguntes que li fan. Això és un tren de TikTok, no, sí. No com us, home. Que poses coses que em passen per ser de Badalona. Pues en aquest cas posava que els seus amics li diuen em trauràs una navalla, els prejudicis de sempre de Badalona. Està o botes a l'Albiol. Està molt mirat ara, la navalla, eh? La navalla, està sí. Està molt mirat ara. És cert. Sí. És veritat que aquest cap sí. De setmana més... Sí, sí. Què més? Passem al top 4. Top 4. Ara sí. En aquest cas és un perfil de TikTok que recull vídeos curiosos de l'influencer Auronplay i parlava de Badalona, també una mica malament. Era de Badalona, que era el donde yo vivía, en una playa donde si ibas morías. Probablemente o te robaban o en el mar estaba tan tóxica el agua que pillabas ébola. Con lo cual yo seguía la costa e iba pues un poquito más adelante y ahí iba al Montgat, el Masnou, etc, etc. No, no, no. O sea, yo a la playa de Badalona habré ido dos veces y una de ellas me quisieron robar. O sea, ahí en la playa se juntaba lo peor de lo peor. Y además estaba está la playa y un McDonald's. Bueno, imagínate. Imagínate lo que era eso, claro. Y además en mi sang. Home, una mica exagerat, també, no? Ell parlava de la platja, diu que quan ell era petit, no, diu? Sí, quan era ja petit, que potser fa 20 anys, així. Sí. Ara... Oh, home. No, és que no ho sentia. Fes un resum. Auronplay doncs, es queixa que quan era petit i vivia a Badalona no s'atrevia a anar a la platja perquè li, entre que l'aigua estava bruta i que li feia por a la gent que hi havia que la podien robar o tal, que el podien robar i tal, pues que no anava a la platja i que se'n anava al Masnou o més cap amunt. No, 20 anys que era el... Però bueno, jo crec que exagera una mica, de totes maneres... Tant que exagera. De totes maneres... La platja estava bruta.
De les fàbriques. Quan ell era petit. De les fàbriques. Quan hi havia el quitrà. Però no robaven, eh? Està parlant de 20 anys enrere. 20 anys del 2004. No, estava bé, no? Aquí, clar que sí. Estava bé. I de totes maneres, ho està dient des d'Andorra. Aquest va venir aquí a la platja Badalona. Aquest era, vivia a Badalona. És un dels influencers. Aquest o dels... no duria anar només un altre. El riu del Besòs. Un dels youtubers més importants que hi ha a Espanya ara mateix. De totes maneres, ho està dient des d'Andorra, que no hi ha platja, en aquest cas. Aleshores, ja. Mira. No, això allà no, segur. Hi ha gel allà. Vinga, va. Cas, vosaltres recordeu la platja quan estava molt bruta. Sí, home, no t'hi podies ni banyar. Sí, però això estem parlant dels 80. 980. Sí, bueno, sí. I aquest any has pogut anar a la platja o no? He pogut anar a la platja amb molta dificultat. Perquè hi ha el foradot aquell. Perquè hi havia ha caigut la meva germana, ha caigut una amiga, jo no. Però estava, sí, ja pensava que parlava d'aquest any. I com van treure les cordes, que van treure les cordes, que van trigar a posar-les. Quines les... cordes? Allò que t'agafes per no caure. Ah, que això ho van treure també. Per allà on estem em van treure... Però és que les van tallar, els gamberros. Ah, això, els van tallar, sí, perdó, els van tallar. Els gamberros, diu. Els gamberros, sí. Home. Sí, sí. Les navalles. Són gamberros. Posen una cosa pels avis i... Tens tota raó. Va, anem al número 3. Vinga, anem al número 3 perquè és un misteri sense resoldre. Bueno, familia, pues estamos aquí en la playa de Badalona. Nos hemos dado cuenta que hay algo allí en el mar súper grande. No sé si lo veis. Ens està ensenyant com una figura que es veu per l'horitzó de la platja de Badalona. No veieu que és això com una mena de... Sembla un vaixell, però no ho és. És un vaixell, però que es mou molt ràpid i és com una prolongació del mar. No sabem exactament què és, però aquests vídeos a TikTok... No té forma de vela, de fet. Una barqueta que se'n va volar. Aviam, sí que podria ser una barqueta. Jo crec que segurament... Però sí que és cert que amb els píxels i el zoom del vídeo de TikTok no s'acaba d'apreciar el que és, però en tot cas a TikTok aquests vídeos ho peten molt perquè en aquest cas té 102.000 reproduccions i un munt de comentaris de gent comentant possibles causes d'aquesta figura que apareix pel mar de Badalona i no és la primera vegada més que ho fa aquest TikToker que és el Lirio Family, que imagino que entre altres coses doncs, es dedica a generar una mica de polèmica amb aquest tipus de vídeos. Però en tot cas jo crec que segur que deu ser una vela o alguna cosa per l'estil, eh? Jo o diria... inclús, vés a saber, que no l'hagi posat ell. Jo diria que és un patinet d'aquests. Un patinet de vela, no? Un patí de vela. Jo diria que és un tauró gegant. També podria ser. Espera que filmarem una pel·lícula. Un megalodon, es diu ara. Vosaltres heu vist megalodons? No, bé, s'havien extingit. No. Què més? Vinga, va, top 2. En aquest cas, un dels tiktokers més influents de Badalona, que és l'alcalde Xavier García Albiol. És que no falli. El avión tiene poder, el avión tiene poder, el avión es poderoso, el avión. Aquest TikTok ja és de fa temps, però va aprofitar que un grup de música va anar a un restaurant mentre estava menjant i li van dedicar una cançó escrita especialment per ell. No, és la cançó de Gitana Hechicera del Peret, aquella de Barcelona tiene poder, adaptada a Badalona. Adaptada a... Bueno, no, Badalona no, diu Albiol tiene poder. Ah, sí, Albiol tiene poder. Ah, Albiol tiene poder? Crec que sí, crec que s'escolta Albiol tiene poder. Li van adaptar aquesta cançó i aquest vídeo té 194.000 reproduccions. Oh. De tots els que he buscat, jo crec que és un dels que més reproduccions pot tenir. I aquest cobra? És molt obvi. No crec que cobri. No crec que cobri. Però sí que és cert que a TikTok hi ha una versió que si arribes a uns certs seguidors doncs pots demanar diners per cada reproducció que tens. Rosa, tu que tens TikTok, doncs planteja tu. No sé. Bueno, el que no sé fer és posar coses. Millor. Sí, on no t'enredis. Home, però segur que arribaria lluny, sí, també. Sí, funcionaria, eh? I vaig molt amb cuidado a tocar botons. Et fa por, no? Aviam sí. Què publiques. Sí. Bé, anem al número 1, que és curiós. Vinga, número 1, sí, és curiós, perquè aquest sí que té moltíssimes reproduccions i no és cap cosa així molt estranya, sinó que és un perfil de TikTok que es dedica a publicar imatges antigues, en aquest cas, de Badalona. Això és Badalona Recuerdos, si no vaig errat. No és Badalona Recuerdos. Perdó. No, és un perfil de TikTok que es diu Eloy FS 1983, que si entreu al seu perfil únicament publica imatges de recurs antigues de diferents ciutats, doncs de Barcelona, de Sant Adrià, el port de tal ciutat, el port de tal poble... Això és l'Illa Fredera, no? Semblava l'Illa Fredera, això. I he trobat aquest vídeo, que és dels recursos d'imatges de Badalona de 1990, que arriba a 310.000 reproduccions. Imagineu-vos. I el perfil d'Eloy
GFS, que només es dedica, recordem, a publicar imatges antigues de diferents poblacions del món, doncs 76.000 passats de seguidors. No està gens malament. També hi ha lloc per la melancolia a TikTok. Això sí que us agrada, no? O sí que us agradaria, no?, veure vídeos antics. Sí. Sí. Tu no, a mi sí, m'agrada veure. Si soc d'aquí, vull dir, m'és igual. No, jo a mi sí que m'agrada. Coses de Badalona antigues m'agrada molt. Home, trobo que és curiós, no? No, però Pepita, d'on ets? De Tallà. Ah, de Tallà, és que no ho havia dit, no? Havia dit sí, que era pagesa, però no sabia... De Tallà. Ah, Tallà. Província de Masnou, Educat, eh? Però quan fa que estàs aquí a Badalona? Ui, mare de Déu, molt de temps. Ben, menys 40 anys. Sí. Home, ah, doncs 40 anys. Ho veies pràcticament de Badalona, no? T'hauria de fer gràcia veure coses d'abans, no? Ai, sí, molt il·lusió em fa. Oh, quina il·lusió. Bé, no li ha fet gràcia, no ha acertat. Molt, una il·lusió boja. Té il·lusió d'haver-nos conegut. Sí. Bé, exacte. Doncs Rosa, Francesc i Pepita, moltes gràcies. Guillem, recordem els espectadors. Ah, pensava que no em donaves les gràcies. No, també, gràcies, home, però tu cobres per estar aquí. Home, no, sí. Ell cobra, és diferent. Doncs, oh, ell sí. No massa. Donat gràcies, ella ha d'obeir ordres i callar, ja està. Bé, donem pas, o recordem que teniu moltes maneres de seguir aquest programa justament a través de xarxes socials. No et perdis el millor contingut del Badalona 360 a les nostres xarxes socials. Pensa que fins i tot la Dulceida s'està plantejant seguir-nos a Instagram. Potser sí, Badalona mola. I si vols estar al dia del que passa a Badalona, també som a la xarxa X. Que se li va tirar la garsa al cap al nen i amb el bec li va fer una ferida. Connecta amb el Badalona 360, connecta amb la ciutat.